La quarta va ser l'última edició de Sueños de Libertad. L'organització ha comunicat que s'anul·la aquest festival de música, assegurant que amb les poques subvencions que reben, la manca d'espònsors i el fet que la gent no vulgui pagar per la cultura els ha fet prendre aquesta decisió. El grup Ketama anava a presentar el seu nou disc en aquest festival i ja hi havia algunes entrades venudes. Des de l'organització han dit que tornaran els sous de les entrades a través de wego.com. Aquest festival havia portat a Eivissa grups com Orixas, Amaral, The Wailers, Fue el Fandango o Loquillo, entre molts d'altres. Es va inaugurar l'any 2015 i s'ha celebrat en diferents escenaris, des del Cine Regio, la platja de Serenal a Sant Antoni, fins al recinte firal o l'emblemàtica del Vila d'Eivissa, un festival pel qual han passat milers de persones.